L'Ajuntament de Manresa ha presentat el projecte Vots pel Canvi, que s'emmarca dins les activitats de Manresa 2022. L'acte ha tingut lloc a la plaça Major de la ciutat i s'hi ha plegat un bon grup de joves per conèixer de primera mà una iniciativa que pretén intervenir en el creixement personal a través de la creació i l'aprenentatge musical en grup i en pilotes de bàsquet. La iniciativa va arrencar aquest passat mes de març amb sessions del conegut com a Basket Beat, dirigit a grups de joves, en els que ja n'hi han participat més de 250 persones. Basket Beat són uns tallers que apropen realitats personals i individuals per acabar generant espais de trobada i convivència a l'espai públic. Ara, el projecte s'obre a tota la ciutadania amb la voluntat d'enfortir llaços entre joves d'orígens diversos, crear comunitat, promoure el sentiment de pertinença i compromís amb la ciutat i reconèixer el paper de l'art i de la cultura comunitària. La proposta també busca apropar el projecte 2022 als joves i fer-los partícips d'aquesta gran iniciativa de ciutat. Som un projecte que el que fem és aprofitar l'experiència artística i corporal de fer música en grup amb pilotes de bàsquet perquè les persones, diguéssim, aprenguin coses que els serveixin per les seves vides i sobretot ens imaginem altres possibilitats. Nosaltres això, no? Venim de l'educació social, venim de la música, de la musicoteràpia, i el que fem és fer servir tota una sèrie de recursos, de dinàmiques, de preguntes grupals, on la pilota, el so de la pilota és el que, la percussió, no? El so musical que genera la pilota i el grup, sobretot, perquè una pilota sola sonant pot fer poques coses, no? Llavors necessitem molt el grup perquè passin coses més interessants. Generem un context. Llavors aquest context ens dona l'oportunitat de viure certes coses que ens permeten a nosaltres com a educadores confrontar-les amb el mateix grup. T'estàs donant compte que està passant això, ho pots fer d'una altra manera, portes 3 dies fent-ho així i ara ho estàs fent d'aquesta manera, llavors, però no parlem sobre una cosa imaginària, sinó parlem sobre el fer música ara aquí en grup i en pilotes de bàsquet, i a poc això es va transferint en altres espais de la vida quotidiana, no? A la família, amb la parella, a la plaça, amb els amics. L'activitat s'ha presentat per primera vegada a l'espai públic i els mateixos regidors i l'alcalde no se l'han volgut perdre. Avui comença una nova fase. Durant els darrers mesos s'ha estat ja treballant en aquest projecte en unes circumstàncies difícils, perquè com sabeu tots plegats, doncs la pandèmia no ens ha deixat que la interrelació pogués ser d'una manera efectiva i per tant s'ha hagut de fer en grups bombolla, en grups reduïts, però ja hi han participat moltíssimes entitats, més de 30 ara. Les sessions continuaran durant tot l'estiu. Les persones que tinguin ganes de participar d'aquest projecte ho podran fer els dimecres, de 6 de la tarda a 7:45 del vespre, a la plaça Major de Manresa. La cita serà de manera fixa durant els mesos de juny i també de juliol. L'activitat es desenvoluparà en grups de 10 en 10 per tal de mantenir les normes de seguretat.